Amb el 8 de març reivindiquem els drets de les dones, tots els drets de les dones, i denunciem les discriminacions visibles i invisibles que patim per poder exercir aquests drets plenament. El 8 de març és el dia en què les dones sortim al carrer per reivindicar uns drets laborals, una igualtat salarial i que tothom sigui igual en drets i deures. Lluitem per als nostres somnis, perquè només nosaltres marquem els nostres límits, que ningú ens talli les ales per ser dones. Por todas las mujeres que lucharon, luchan y lucharán por un futuro digno e igualitario, tanto social como laboral como culturalmente. El 8 de març és el nostre dia, el dia de les dones, el dia de totes, de les que treballem a casa, de les que treballem a fora, de les que lluitem dia a dia per un salari digne, de les que lluitem dia a dia per la igualtat d'oportunitats, de les que lluitem dia a dia en contra de la violència masclista. És el nostre dia, reivindiquem-lo, lluita'l. Treballem per aturar la feminització de la pobresa, especialment de les dones de classe treballadora, d'origen migrant o dependents. El 8 de març reivindiquem els nostres drets com a dones, uns drets que sovint s'ignoren. A més, lluitem per la igualtat en tots els aspectes. El 8 de març hauria de ser cada dia i alhora hauria de desaparèixer el més aviat possible, ja que això significaria que hem assolit una igualtat entre homes i dones. Que tingui que haver un dia per reivindicar la igualtat de la dona en ple segle XXI trobo ridícul. Que vull una república igualitària i ser el referent a tots els països del món que a Catalunya no hi ha cap mena de discriminació. El 8 de març és el dia en què es fa més visible la lluita diària que portem a terme les dones per reivindicar els nostres drets i eliminar les desigualtats que existeixen entre dones i homes. Para mí el 8M es rabia por tener que defenderme de ser mujer y a la misma vez valentía y ganas de seguir luchando. Chicas, fuerza.